vale? Bueno, doncs, acció. Hola, bona tarda, bon dia, soc Robert Bellsolà, director de la pel·lícula... Passi el que passi. És un bon títol, no? La pel·lícula Passi el que passi. Tots ja sabeu que és una pel·lícula independent, catalana i en català i rodada sense subvencions. Avui estem aquí presentant-vos una de les localitzacions, per no dir la localització principal de la pel·lícula Passi el que passi, que és la casa on viuen els protagonistes del nostre pel·li. Aquesta casa està situada al municipi d'Estanyol, un perfecte i bonic municipi català de la província de Girona, que bé, nosaltres hem volgut representar-lo també com una espècie de Catalunya encantadora, encisadora, i on en aquesta casa fonamentalment podríem dir que succeeixen les coses principals de la història, ja que els nostres protagonistes viuen aquí i en aquesta casa és on pateixen tota la sèrie de dificultats que tenen a l'hora de fer 4 vegades l'amor, que és l'objectiu principal que tenen els protagonistes. Ja! L'he casat! L'he casat! En Jimmy Jam! És en Jimmy Jam! Jimmy! Autèntic! El salta! És en Jimmy Jam, que ha vingut aquí a... Tu sabies que existia aquesta... Sí, bueno, ja ho conec, ja. Coneix Passi el que passi, coneix... És que sembla un barrufet. Sí que ho sembla, sí. Passi el que passi, salta com puguis. Doncs, bueno, ja que tenim en Jimmy Jam, que ha fumut un dels seus salts espectaculars apareguent aquí, aprofitarem per fer una petita entrevista en el Jimmy. No, un repte, un repte. Saltar amb el Mourinho... Mourinho, Mr. Mou, li tinc unes ganes, tio. Bueno, jo crec que ho aconseguirà, saltar amb el Mourinho. El repte és, tu series capaç del dia que estrenem Passi el que passi de fer un salt al cinema? I tant. No, és que he vingut per això, o sigui, estic fent el seguiment de la pel·lícula, de la preestrena, i, bueno, estic interessat en donar una mica de suport en aquesta pel·lícula avantguardista perquè arribi el més lluny possible, i si hem d'arribar a Hollywood, arribarem. Si hem de ficar-li la barretina a l'Òscar, la ficarem. Hòstia, la barretina a l'Òscar, és una gran idea. Algo hem de fer, amb el cinema català, algo hem de fer. Jimmy Jam ha promès que estarà a l'estrena de Passi el que passi, i si guanyem l'Òscar, que li fotrà la barretina a l'Òscar. Jimmy Jam. Salta! Passi el que passi, arribarem al cine i la farem grossa i guanyarem. Salta!